amb el suport de l'Ajuntament de Berga. There's a place in your heart, and I know that it is love. And this place is much brighter than tomorrow. And if you really try, you'll find there's no need to cry. In this place, you feel there's no hurt or sorrow. There are ways to get there if you care enough for the living. Make a little space, make a better place. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. A love that cannot lie. Love is strong. It only cares for joy, forgiving. If we try, we shall see. In this bliss we cannot feel. There are dreams. We stop existing and start living. Then it feels that always love's enough for us growing.
aquesta pedalada popular podríem dir que és l'acte que obre la celebració del 10è aniversari dels 10 anys de la fundació del Taller Coloma, i podem dir que hem tingut una molt grata sorpresa al veure la gran participació que hi ha hagut. És un dels actes més que tenim previstos per fer enguany. En total, doncs, comptem que seran 7 o 8 actes d'aquest estil els que farem per celebrar, doncs, aquests 10 anys de fundació del Taller Coloma. Nosaltres des d'aquí volíem agrair a tota la gent que s'han apuntat, que han participat en aquesta pedalada popular, com a clara mostra del suport que donen a la institució, al Taller Coloma i a l'Associació Protectora de Disminuïts Psíquics del Berguedà. Estem aquí al taller de Santa Coloma i ara el Xavier Gassó, que ha sigut un dels realitzadors d'aquesta prova, ens explicarà una mica, aviam, tot el funcionament i com que li ha semblat tot això. Bueno, això ha estat perquè resulta que aquest any es celebra el 10 aniversari de la fundació d'aquí al Taller Coloma, i se'ns va acudir que entre els diferents actes que es poden fer, doncs organitzar una pedalada absolutament popular, perquè aquí el que es tracta, doncs, és de col·laborar una mica a tots i que la gent s'ho passi bé. En síntesi, ha estat això. Aquesta prova tindrà continuïtat o es quedarà aquí, això? Bueno, hem d'esperar de que tingui continuïtat això. En principi només és el primer dels actes que es faran en commemoració d'aquest 10è aniversari. Però de pedalades, tot just ara encetem la temporada i és d'esperar, doncs, que cada cap de setmana o cada 15 dies se n'organitzi un o altre. Si no és amb aquest fi, serà amb algun altre, però de pedalades tot just encetem la temporada ara. Doncs esperem que això tingui una continuïtat pel bé del Taller Santa Coloma i pel bé de la bicicleta. El Xavier també volia demanar que has estat 106 mesos sense poder agafar la bicicleta. Sí. I veus que pedalaves molt fort avui. És que estàs molt fort o és que tenies moltes ganes? Bueno, avui era un dia una mica especial i afegit a les ganes que se'n tenien, doncs repeteixo que era una cosa absolutament popular. El terreny era favorable, era molt planer i estava a l'abast de tothom. O sigui que tothom podia participar i tothom podia venir.